Demà la meva espera, prima. Mira aquell noi, no recicla. Anda, és veritat. Pues algú li hauria de dir alguna cosa perquè no pot ser això. Ja, però qui pot ser? Nosaltres mateix et podem dir alguna cosa. O algun amic seu li diem. Estava per saber. El paper! El paper, que plau! Gràcies. Pobreta la que no reciclava l'altre dia. Mira, t'ensenyaré les raons de no reciclar. El paper estira el contenidor blau. I com la bossa de les escombraries és plàstic, ho tirem aquest contenidor. Què és el verd? Derivat del correcte d'allí. Deixem aquí. Moltes gràcies. Bueno, Manel, espero que t'hagi servit de gran ajuda tota la informació que t'he deixat. Sort de que t'has trobat el paper, has pogut veure com reciclar-lo. Bueno, Manel, fins una altra. Un altre dia en Manel, quan va anar a llançar les escombraries, ja sabia on llançar-ho tot. El paper al paper. La brossa a la brossa. I les ampolles de vidre en el contenidor verd de vidre.